A Calonge Sant Antoni, cada dia ens despertem buscant la força de l'aigua i del vent. Ens llancem buscant la natura i abracem les sensacions que ens envolten. Perquè enmig de l'esforç i la passió és on nosaltres trobem el nostre descans. Busquem una nova aventura cada dia que ens tregui els sentiments a flor de pell. Volem divertir-nos, volem relaxar-nos, volem superar-nos. Fins i tot quan estem sols, pensant que som els reis del mar. Podem fer tot el que podem imaginar. Som el verd i el blau que s'amaguen sota l'aigua. Som els indrets que descobrim quan ens movem sense cap obstacle. Som també la màgia que trobem en els llocs més amagats. I de vegades som també el silenci que trobem si sabem escoltar. Un silenci que ens uneix amb tot el que ens envolta a Calonge Sant Antoni. Ens agrada llançar-nos a l'aigua i sentir-la a la nostra pell. Impulsar-nos amb els nostres braços i veure com ella ens ajuda a moure'ns dins seu. I ens empenya a arribar cada vegada més lluny. A superar-nos a nosaltres mateixos. A no parar mai. Busquem els camins que no sabem on ens porten, pensant en tots els llocs i la gent que hi descobrirem. Anem sempre endavant, però mai ens deixem res enrere. Ja sigui per un bosc, enmig de la muntanya o vora de l'aigua, hi ha sorpreses a cada racó, moments únics esperant-nos a cada indret. I nosaltres els volem trobar. Perquè així és com ens agrada viure. I quan s'acaba el dia, mirem enrere i recordem tot el que hem vist i sentit. Un mar d'instantànies per viure. Un bosc de camins per recórrer. Un cel de vistes per compartir. A Calonge Sant Antoni.